benvinguda a un nou esdeveniment de l'Observatori per a la Transformació Social i avui ho fem plantejant un tema que entenem que és dels més transcendentals i urgents del nostre temps, de la nostra societat de manera global, que és el dret a l'habitatge. Avui volem reflexionar sobre com podem avançar cap a un model que no només garanteixi aquest dret fonamental, que seria el primer element clau, el dret, sinó també que transformi les nostres ciutats i comunitats per fer-les més inclusives, justes i sostenibles. Des del 2014, el cost del lloguer a Barcelona ha crescut un 65% i actualment es situa en 1.136 euros de mitjana en el 2023. Segons dades de l'Agència d'Habitatge de Catalunya, l'any 2022 hi havia un total de 34.856 pisos buits en mans de grans tenidors en el nostre país. Quan van començar a haver-hi els desnonaments i 500.000 persones van perdre el seu habitatge, vam començar a treballar i analitzar com les persones afectades per la hipoteca tenien uns indicadors de salut molt deteriorats. Molt deteriorats vol dir que si la mitjana de la població té un 15% de problemes de salut mental, un 15% de les persones, les afectades per la hipoteca és 90%. El jovent tutelat no té garantida l'habitatge més enllà dels 18 anys. En el nostre cas volem parlar no de dret a l'habitatge, que és un dret que considerem que és vulnerat, clarament, és a dir, no existeix, com a tal no està defensat, sinó del dret a una llar, d'un lloc on pots construir el teu futur. Si tots els habitatges que s'han construït amb diners públics seguissin sent protegits, tindríem el parc d'habitatge protegit més gran d'Europa. Per tant, l'administració el que ha fet, amb uns habitatges que haurien de ser públics i haver-ho sigut per sempre, és literalment vendre la casa i anar a lloguer. Necessitem mesures per anar-lo rescatant i el cooperativisme, evidentment, té una d'aquestes vies per fer-ho. Avui dia tenim ja al voltant d'uns 1.000 habitatges cooperatius a Catalunya entre convivència i promoció i que a poc es va obrint camí i que de fet té una demanda, jo diria, virtualment infinita. Perquè el que estem veient és el cooperativisme està comprant tant edificis com solars i traient habitatge del mercat privat i especulatiu cap al que és el sector de l'habitatge cooperatiu que està desmercantilitzat i amb el qual ja no se'n pot fer negoci.